Mike 2, aquí Mike 1, amb reps. No et sento bé, repeteix! Para! És un parany. Posen la mina en un costat. La qüestió és a quin costat. Senyora vaca, és per l'esquerra o per la dreta? Li preguntes a la vaca? Disculpi, senyor. Segons el meu nas, el pou no és útil. Hi ha un cadàver podrint-se dins. És molt senzill. Els morts no es toquen. La gent necessita aigua. Estàs diferent de l'últim cop que et vaig veure. Esclar, vaig vestida. Vols corda? Jo sé on trobar. Traurem el nostre amic del pou. Us ho han prohibit. Qui ho diu? Nacions Unides. A mi aquests no em donen ordres. Tens algú que t'esperi en algun lloc? Dona? Amics? Les putes no compten. Les putes no compten? Us passeu tant de temps aquí que oblideu com és la vida real. Oblida't del que ha passat i del que passarà. Què podria ser pitjor? No! Tens corda? Corda, com... No es fiquin en embolics. Corda. I és perfecta.